Doncs així és d'altres dofins que hi aparegueren a les instal·lacions d'Alcúdia Mar, al port d'Alcúdia. Avui de matí ja no en quedava, només en quedava un. I a mig matí els tècnics de Marineland i també del COFIP han decidit que el millor per a l'animal era treure'l de l'aigua perquè el seu estat de salut no pareixia bo. El rescat ha estat una mica complicat perquè l'animal es movia entre les barques que hi ha aquí, entre les barques amarrades al Pantalans, i per això ha estat necessària l'ajuda de dues barques per poder rescatar-lo. Al final l'han traslladat fins al final del Pantalà i allà l'han pogut treure de l'aigua i després amb una furgoneta l'han traslladat al centre de recuperació. Segons ha explicat el COFIP, es desconeix perquè aquests animals s'apropen tant a la costa quan el seu hàbitat natural és a mà oberta, i per això es barregen dues hipòtesis: o bé s'han desorientat o bé estan malalts. Un avarament massiu d'aquesta espècie de dofí, allistat a Estanela, com el viscut aquests dies a la costa d'Alcúdia, no és gens comú aquí, a les Illes Balears. Això és una cosa que a Mallorca no havia passat, o Balears no havia passat des de fa més de 30 anys, o sigui que és un cas totalment excepcional, no és una cosa que sigui normal o que puguem tenir consciència de que, per tant, els passos que s'han de fer s'ha d'anar fent tot molt a poc i mirant segurament què ha pogut passar. De moment no se sap i molt probablement tampoc no se sabrà fins la setmana que ve, quan es tinguin els resultats de les anàlisis realitzades als dofins i els de l'autòpsia feta als 5 exemplars que ja han mort. Proves que avui viatgen cap a la Universitat de Las Palmas de Gran Canària, on s'analitzaran. Mentrestant, avui, tècnics del COFIP, de Marineland i del Palma Aquarium han hagut d'atendre aquest altre dofí. Duia aquí des d'ahir. Ahir va arribar amb altres dos exemplars que acabaren, però, per tornar tots sols a alta mà. La presència dels cetacis ha aixecat molta d'expectació, tanta que els treballadors d'Alcúdia Mar han hagut de cordonar la zona. Perquè el personal d'Escofí ens ha demanat que tancassin la zona, entenc que és perquè l'animal no s'estressi tant, perquè s'estressen en veure molta de gent també. Aquests són uns dofins que viuen en alta mà. No estan avesats, per tant, al contacte amb les persones. Malament aquests dies els haguem pogut veure nedar ben a prop dels banyistes. Res a veure amb els dofins que es deixen veure sovint per aquí. Jo crec que són els mateixos que solen venir una vegada o dues vegades en l'any. O com els que hi ha, per exemple, a Marineland. Aquests, a banda de nascut ja en captivitat, són mulars, una espècie que habita més a prop de la costa. Ja que des de dissabte s'han avistat dofins a la costa del port d'Alcúdia, els tècnics del COFIP seguiran vigilant la zona per si de cas s'haguessin de fer més rescats.